Aprofito, si de cas, per presentar jo mateixa els ponents i teníem ja alguna pregunta per anar començant i aleshores podem aprofitar perquè tenim unes quantes coses a explicar dels models. Bé, el Pere Renom ja us l'havia presentat, biòleg i divulgació científic, i el tenim conegut d'alguns programes molt didàctics, justament. Tenim també la Sílvia Cuadrado. Ella és professora investigadora del Departament de Matemàtiques de la Universitat Autònoma de Barcelona. Ha estat citada en algun dels treballs que s'han explicat també aquest matí, per tant, coneix bé el tema. L'Abraham de la Fuente és professor de secundària a l'Institut Escola Costa Llobera i també és membre de la Junta de la Societat Catalana de Matemàtiques i també ens pot aportar la seva experiència com a professor del màster de professorat de secundària. En Carlos Jiménez és professor de secundària, de formació és biòleg i dona classes de matemàtiques, sobretot a batxillerat, i és del Col·legi Sant Gabriel de Viladecans. I la Sílvia Salvador, professora de secundària, especialista en la part d'ESO, perquè està justament en un ENS, la Serra de Noet, a Berga, que justament només tenen alumnes d'ESO. Per tant, la intenció era doncs, cobrir una mica tot aquest ventall i esperem sentir les vostres aportacions. No sé si el Pere ha pogut resoldre el problema, a vegades sortint i tornant a entrar. Per tant, si us sembla, començarem com teníem previst, mentre recuperem el nostre moderador. I donaria veu a la Sílvia Cuadrado, una mica amb una de les primeres preguntes, no?, que havíem estat pensant per respondre una mica des d'aquest punt de vista ja de docència, què en podem dir dels models. Per tant, Sílvia, si vols començar, endavant. Molt bé, gràcies Montse i vull agrair també a tota la Junta de la Societat convidar-me a participar en aquesta taula. Estic molt contenta, a més les jornades han estat molt interessants, crec que tots hem après molt i trobo que ha estat una idea molt encertada introduir aquesta vessant docent també en aquestes jornades perquè, bueno, perquè ara podem aprofitar que estem una miqueta en el punt de mira, com s'ha dit en algunes sessions anteriors, per fer que els estudiants, els alumnes, vegin la importància de les matemàtiques, la modelització, les eines, i entenguin en certa manera o puguem respondre a aquesta pregunta que ens fan de vegades de jo això per què ho he de fer si jo he vingut a estudiar biologia o química o jo parlo de primers cursos d'universitat, doncs per què ara em toca fer matemàtiques? I jo crec que ara, amb el que hem vist a les notícies, doncs veuen que realment té una certa utilitat i nosaltres els hem de transmetre això. Aleshores, la primera pregunta, que era aquesta de què són els models, què és la modelització, de fet, també tots els que heu seguit les jornades ja se n'ha parlat una mica. El Xavier Mora ja va fer una definició. La definició formal és que és aquest procés d'elaborar un model matemàtic a partir d'un problema del món real en àmbits tan diferents com la física, la química, la biologia, la medicina, com estem en aquest cas. I a partir d'aquest model matemàtic, doncs, intentar descriure, explicar, en la mesura del possible, això també se n'ha parlat molt, predir fenòmens o processos en aquestes disciplines. Però clar, s'ha de tenir clar que això no és la sensació que tenen també moltes vegades els estudiants que les matemàtiques és resoldre problemes seguint uns passos mecànics. No és això. El que ells haurien de, o nosaltres hauríem de saber transmetre quan els ensenyem a fer modelització i a fer anàlisi d'aquesta modelització és que ells han d'aprendre a triar el que és important del problema, decidir quines matemàtiques aplicaran en allà, construir aquest model, analitzar-lo, treure conclusions. Per tant, la pregunta era això, no? Què són els models i què és la modelització? Doncs els models han de ser també, jo pensava, i això
és que ha sortit molt, eh? Tindrem molta intersecció amb el que s'ha vingut parlant fins ara. Doncs aquests models han de ser acurats, en el sentit que, clar, han de descriure la realitat de la millor manera possible. Però, clar, per altra banda, han de ser senzills. Els hem de poder analitzar. Per tant, hem de trobar aquest contrapès. I ja com a última cosa, per no allargar-me, que em sembla que m'estic allargant, m'ha agradat molt el que ha dit el Joan Saldanya a la taula anterior, i és que també hem de pensar els models com una eina de pensament. Moltes gràcies, Sílvia. Jo crec que està bé doncs, puntualitzar aquestes reflexions. Donarem veu ara a la Blam de la Fuente, d'acord, que també ens doni una mica el seu punt de vista sobre aquesta qüestió. Endavant, Blam. Esperem que ara sí que ens funcioni el tema del micro, d'acord, i una presentació i tot. Molt bé, endavant. Abraham, has donat el teu micro? Ah, estava buscant el botó del micro. Som-hi. Bé, jo com a professor del màster de secundària intentaré ser breu en les intervencions perquè crec que les intervencions de la resta de ponents segur que seran molt més profitoses, però vull donar una perspectiva teòrica de què ens aporta la didàctica, no? en tot això. En el màster sempre mostrem diguem aquest esquema de modelització d'en Blumen Leys de 2007 en què es pot veure des del punt de vista de l'ensenyament què vol dir modelitzar a l'aula de matemàtiques, no? Encara que aquest propi esquema té algun punt que també comentarem amb el que no, penso que de vegades pot induir error, no? La qüestió és que a l'ensenyament de les matemàtiques pensem que s'ha de partir des de la base de la resolució de problemes, perquè aquest és, no, el fonament de la matemàtica. I la modelització, el procés de modelització, no, és un, diguem que podria ser un cas particular de la resolució de problemes, perquè partim d'una situació real que ens porta a una simplificació que fem per poder tenir un primer model que ens ajuda a entendre aquesta situació real, no? Això ens porta a poder crear algun model matemàtic que és allò que estem treballant, no, en aquestes jornades. I aquest model matemàtic ens porta a poder estudiar, no, el model matemàtic d'una manera abstracta sense la necessitat de les dades reals. Això ens porta a un resultat del món de la matemàtica i aquests resultats d'alguna manera, doncs... Gràcies, Gala. Per això entenem, no, que la modelització és un procés. Què passa? Que moltes vegades pensem, no, a l'aula de matemàtiques, que a secundària sobretot, que d'alguna manera primer hem d'estudiar els models matemàtics per després trobar situacions reals on es puguin aplicar aquests models, no? I una cosa en la que insistim molt des del màster és que això no és necessàriament així. Precisament... No passeu més, per favor. Precisament l'ús de models, no? De models reals, el que fa és legitimar la teoria que després es pot treballar a classe. Moltes vegades pensem, no, en aquesta, diguem, procés de teoria, problema, examen, que l'única manera de procedir per ensenyar és aquesta, no? I en realitat, l'ús de models reals, el partir de la realitat, fa que els continguts matemàtics que volem treballar a l'aula de matemàtiques doncs, puguin tenir un significat. I jo centraré la meva intervenció bàsicament en reivindicar, no, el significat que aporta, no, a la simbologia matemàtica, a l'estudi dels procediments o al fet de necessitar poder ser àgil amb alguns exercicis, doncs el fet de poder partir d'una situació real. Jo penso que això legitimitza el professorat de matemàtiques.
Ara s'encén ja? Ara sí? Sí, Pere. Bona tarda a tothom. Perdoneu aquest petit problema tècnic, ara ja està resolt. Em diuen que ja ha parlat la Sílvia Cuadrado i que també ha parlat l'Abraham. Moltes gràcies als dos. Ara, doncs, la tercera persona per ordre alfabètic, diríem, li tocaria a en Carlos Jiménez. Carlos Jiménez, que és professor de secundària del Col·legi Sant Gabriel de Viladecans. Si pots fer, sisplau, Carlos, una petita presentació de tu mateix en el context de la comunicació, de la monitorització a l'aula i a la societat. Endavant. Hola, bona tarda. Gràcies, Pere, i a l'organització per l'invitació. Bé, jo crec que en relació a aquesta primera pregunta que està comentant l'Abraham i la Sílvia abans sobre què són els models, jo com a professor de secundària i com a biòleg, crec que fa de mal dir que jo intenti definir què són els models, perquè això ja ho fan els teòrics i ja ho fan la gent que s'hi dedica de forma a la recerca i tot això. Jo crec que és més interessant què són els models pels nanos? És a dir, com perceben els alumnes els models, no? I el primer que haig de dir és que, d'entrada, jo tinc la sensació de que els desconcerten una mica perquè tenen la percepció de les matemàtiques, doncs, aquesta idea de les ciències exactes, de la previsió, i al final el que ells voldrien és una fórmula que donés un resultat, que segurament és el que els hem acostumat al llarg de les matemàtiques que han fet els cursos precedents, no? I una miqueta és això, que ells volen, o voldrien, que els models donessin uns resultats. Quins resultats concrets i precisos i tal, no? Quin és el problema en particular amb aquesta situació que hem viscut? Doncs que en aquest cas no hem estat parlant d'un model sobre no sé quina cosa, sinó que la pandèmia l'hem viscut a tots i tots hem vist realment com evolucionaven els casos, on no evolucionaven, i, per tant, els models han estat superexposats a la validació amb les dades reals, a la capacitat per predicció respecte del que realment estava passant i estaven vivint, perquè ells eren protagonistes també d'aquesta pandèmia com a subjectes passius, no? Entonces, clar, l'esforç, jo crec que en el nostre cas, s'ha de centrar en que entenguin que els models no són prediccions a l'estil, diguéssim, de que això et donarà 53 casos o que el 14 de març o el 14 de juny hi haurà el segon rebrot, aquesta mena de porra social en què estan instal·lats els meus alumnes, de si ens tornarà a tancar el col·le a l'octubre o al novembre o al febrer. Hi ha aquesta mena de porra, no? I això cap model ho podrà determinar amb aquesta precisió. Aleshores, jo crec que el que hem d'intentar transmetre'ls és que els models són simplificacions de la realitat i que han de ser prou senzilles com perquè siguin manipulables, però prou complexes com perquè siguin adequats amb el que realment està passant. Quan el que realment està passant ho estan vivint ells en directe, doncs aleshores hem de fer un esforç suplementari en quant a la validesa de les prediccions que fan aquests models, que no han de ser exactament aritmètiques com ells estarien esperant. I per tant crec que aquí tenim la gran lluita. És a dir, que entenguin realment la importància dels models, perquè els models són molt importants, perquè els models ajuden a prendre millors decisions, perquè els models ajuden a planificar, però no són varetes màgiques que ens diguin xifres concretes que potser en algun mitjà, en algun moment, algú s'ha atrevit a dir és que el 23 de no sé quin dia serà quan hi haurà el pico i no sé què, i això ha fet més mal que no bé, no? Aquest tipus de prediccions amb aquest intent de tanta precisió. Molt bé, molt bé. Moltes gràcies. I per acabar la primera ronda, diríem, de presentacions, tenim a Sílvia Salvador, que és professora de secundària del INC Serra de Nuet de Berga. Sílvia, endavant. Hola, bona tarda a tothom. Estic molt agraïda de poder ser aquí amb tots vosaltres. I, bueno, què són els models? Jo, quan vam estar parlant i vam pensar en preguntes, vaig dir, bueno, aviam, què són els models? Anem a fer una cosa. Jo m'imagino que sóc a classe i que jo faig classes de primer de l'ESO, que tenen 12 anys, fins a quart de l'ESO, que en tenen 15-16. Soc a classe, preso segon d'ESO, i ve un nen i em diu, Sílvia, què són els models? Em parlen a la tele, ho he llegit a la premsa. Com li faig que arribar amb un nen de primer, segon d'ESO, què són els models? I llavors miraré com li faig que arribar amb un nen de tercer i quart d'ESO, què són els models. Per explicar-ho amb els nens més petits, els primers de l'ESO, jo poder el que els hi explicaria és que els models
són fórmules que les aconseguim a partir d'un seguit de números, d'unes dades. És a dir, a partir de la fórmula, ells ja estan acostumats que a partir de la fórmula obtenen un número. Doncs això va al revés. Nosaltres tenim un seguit de dades que ens dona informació de coses que passen a la societat. Ara és la Covid, en un altre moment seran dades econòmiques, en un altre moment serà tastar un medicament. Llavors, a partir d'aquestes dades que les obtenim empíricament, doncs els matemàtics, la gent que treballa fent matemàtiques de veritat, el que fan és intenten o creen unes fórmules a partir de les quals poden fer prediccions de dades que seguirien aquella sèrie. Si ja estiguéssim a tercer o quart d'ESO, o quan ja hem introduït el concepte de funció, si els hagués explicat què són els models, doncs llavors el que jo els diria és que els models matemàtics és un pilot de dades, és a dir, tenim la taula de valors, ells ja coneixen què és, en la taula de valors estem representant un gràfic i a partir d'aquí podem trobar una fórmula que ens permeti trobar més dades que pertanyen a la mateixa funció. D'altra banda, també he pensat que una altra cosa que podria fer per a fer arribar a l'aula què són els models, qui fa models i la importància és... He estat buscant articles i he agafat un article de l'UPC, llavors el que jo faria amb els alumnes és el llegiríem entre tots, comentaríem a classe l'article, parlaríem de les paraules que entenen, que no entenen, i d'aquesta manera jo penso que la meva obligació o el que jo he de fer o la meva feina és fer arribar a aquests nens el coneixement de que hi ha models, que hi ha persones que treballen per fer aquests models i aquests models serveixen per ajudar a la societat en diferents aspectes. Mm-hmm. Ja jo, potser amb tot això vostre, jo potser també afegiria el tema dels escenaris, no? Que això moltes vegades, això pot, a mi com a mínim m'ajuda, quan ho he d'explicar, que és un model és que ens permet calcular escenaris. És com fer una hipòtesi. Si es complís això, això i això, tres causes, tres condicions, la condició A, la condició B i la C, passaria això. Clar, moltes vegades, en lloc de ser de 3, són 250.000 i a més no se'n compleixen la meitat. Però si tenim tot el coneixement de cadascun d'aquests paràmetres, podem saber quin escenari es donarà. Llavors, el que fa moltes vegades els models és calcular diversos escenaris, no? Pues, si segueix la taxa d'infecció actual, el pic de l'epidèmia arribarà d'aquí 10 dies. Però, clar, s'ha de mantenir aquesta taxa d'infecció. Si segueix tothom confinat, es calcula que es reduiran un 10% d'aquí 7 dies. Però s'han de mantenir aquestes condicions. És a dir, que ens permet esbrinar un escenari. Això també és com la meteorologia, no? Una mica, que podem saber que d'aquí 15 dies, o potser massa, potser d'aquí 8 dies plourà, sempre i quan es mantingui la circulació de l'anticicló tal com s'està mantenint, a la velocitat que està anant i tot plegat, no? És una altra manera també d'explicar, d'ajudar els nens a entendre per què serveix un model, no? Passem a la segona pregunta, què us sembla? Ja que tu has parlat molt de les dades i de que aquí va al revés, que les dades t'ajuden a construir la fórmula, aquestes dades, per tant, són molt importants. I també hem dit, no?, això que he dit jo, que han de ser, que són els diferents paràmetres. Què heu de dir cadascú de vosaltres sobre les dades? Quin tipus de dades? Quan són bones aquestes dades? Quan són dolentes aquestes dades? Què es pot treure de les dades? Quin suc? Potser podríem començar per la Sílvia Cuadrado. Sílvia? Sí. Aquí ens passarà una miqueta el que he comentat abans, que tindrem força intersecció perquè la taula rodona d'abans ha estat molt interessant i hem parlat molt de dades. Per tant, bueno, ja va bé que nosaltres igual repetim amb alguna cosa, però bueno, ja està bé que pensem el mateix. Aleshores, respecte a les dades, jo crec que el més important, la primera cosa que hem de tenir clar és què descriuen aquestes dades exactament. Perquè, clar, quan parlem de la Covid, doncs què vol dir un cas de Covid o què vol dir un infectat? Ens hem trobat que no era el mateix a Catalunya que a Espanya, perquè a Espanya s'havien comptat només PCRs, a Catalunya serologies, PCRs, per tant ens trobàvem amb disparitats com que hi havia un número d'infectats a Espanya menor que a Catalunya. Després, crec que també és molt important saber en quines condicions s'han pres aquestes dades, perquè l'Organització Mundial de la Salut té dades de tots els països, però clar, no, quan parlem, per exemple, d'això, de cas, si és que el podem definir, no en tots els països les condicions són les mateixes i podem pensar que en un país pobre doncs es farà molt menys seguiment, molt menys testos, per tant, aquestes dades són difícilment comparables.
Després, quines més coses a tenir en compte, que de fet han sortit ja abans, retards en les notificacions, això va sortir molt a la, i ja es va veure que era molt important a la xerrada del Xavier Mora, o canvis de criteri. De fet, tornant a parlar del Xavier Mora, un cop ens va comentar que havia vist a les notícies que el número de morts acumulats d'un dia per l'altre disminuïa. I clar, això són coses que són molt xocants, no? Els acumulats. Per tant, és això. O sigui, és molt important ser molt curós i saber que es vol mesurar. Abans hi ha hagut una pregunta dient que des de la comunitat matemàtica doncs hauríem de dir què és el que volem. El que passa és que, clar, el que nosaltres volem, doncs potser hi ha una dificultat molt gran de mesurar-ho. Si parlem més concretament del cas de la Covid, doncs ja s'ha comentat també que potser té més sentit parlar de morts o d'increments de morts que no pas de casos per analitzar-ho, per estudiar el model. I quan són bones les dades? Bueno, aquesta és la pregunta del milió, suposo. Si fossin bones, doncs clar, ens permetrien validar els models, ens permetrien fer estimacions. Però quan són bones? Bueno, a veure si acabem de respondre aquesta pregunta. El que sí que m'imagino és que també que moltes vegades hem de fer de la necessitat virtut. Són les úniques que tenim. Poden ser bones o dolentes, però és el que tenim i amb això ens hem d'espavilar, no? Vull dir que sí, els models s'han de tirar i s'han d'adaptar al tipus de dades que tenen. No sempre tens les dades perfectes i els models s'han de fer anar igualment, no? Sí, és una frase que hem sentit abans. El model és tan bo com les dades que tinc. Sí, justament. Molt bé. Abraham de la Fuente, què en penses tu d'això? De les dades? Bé, jo sortiré una mica per la tangent, eh? Per mi la pregunta és quines dades volem, perquè estic intentant baixar la situació, no? a l'ensenyament de les matemàtiques de secundària. I moltes vegades ens trobem que els alumnes de primer de batxillerat, quan fan el seu treball de recerca, fan una cosa, acostumen a fer una cosa que li diuen part pràctica, que ningú sap què vol dir, i en aquesta part pràctica acaben passant una enquesta per recollir unes dades per intentar extreure alguna conclusió, no? I això ens ho trobem a primer de batxillerat moltes vegades perquè abans mai hem treballat com recollir unes bones dades per poder extreure conclusions, no? Jo crec que és molt important als primers cursos de l'ESO ensenyar als nostres alumnes a fer-se preguntes, que a més és una de les nostres competències del currículum, no? Fer-se preguntes que es puguin respondre fent servir les matemàtiques, en particular, no? Una part de les matemàtiques que és l'estadística, no? Llavors, per mi la pregunta és com els ensenyem als alumnes a fer-se bones preguntes per tal que siguin capaços de discernir quan una dada que obtenen, no? Els hi serveix per extreure alguna conclusió. I això crec que és molt important treballar amb ells des que són molt petits en el disseny de les enquestes, no? En fer bones preguntes que siguin investigables i que es puguin respondre a partir de petites preguntes que es puguin fer en una enquesta, per exemple, no? I un cop els alumnes puguin veure, no, la complexitat que suposa tenir unes dades que els serveixin per contestar preguntes que es puguin fer ells, jo crec que el següent pas és tot el que estem discutint aquí, no? Com aconseguir unes bones dades per fer un model en concret, no? pel Covid. Jo crec que és molt important fer entendre als alumnes fins a quin punt les dades que s'obtenen i que es donen per la televisió doncs són o no variables, no? Perquè jo recordo, i acabo, jo recordo als primers mesos, les primeres setmanes, no? Que sortia el ministre cada dia i deia hi ha 137 morts, no? I jo pensava, com pot saber que són 137, no 138? Clar, estava donant el resultat d'un interval de confiança, segurament, no? No estava donant un resultat de mort, no? Però, clar, això és molt complex. I la qüestió és, hem d'introduir això de mica en mica, no? En mica en mica en el currículum, i jo crec que això comença per plantejar-se realment la dificultat d'aconseguir aquestes dades en problemes que siguin molt propers. I encara que la Covid és un problema proper, potser no és massa complex per començar. Sí, d'acord. Això s'hauria de començar amb models molt més senzillets, no? Després potser us preguntaré tots, aneu-hi pensant,
exemples que heu proposat als vostres alumnes sobre models simples, no? Perquè, clar, no es pot començar els alumnes amb la Covid. Quin seria un bon exemple per començar a introduir els alumnes en l'estudi dels models, no? Dels models matemàtics? Després us ho preguntaré, aneu-ho pensant. Sílvia, Salvador, les dades, com les veus tu? T'hem perdut el micro, ara? T'hem perdut el micro, no et sentim. Ara sí? Ara sí, ara sí. Ens sentim? Sí. Dic, doncs les dades és el gran cavall de batalla. Mira, us explicaré dues coses. Nosaltres, en el meu centre, tercer de l'ESO, vam decidir treballar l'estadística i llavors l'estadística la fem tot el primer trimestre perquè ens trobàvem que sempre ens quedava a final de curs, saps? Ens quedava a final de primer o ens quedava... Bueno, i llavors doncs, vam decidir posar-la a tercer de l'ESO i llavors treballar tot un estudi estadístic i fer tota l'estadística. Bé, molt bé. Comencem amb el tema de les dades, com recollim les dades, val? Doncs bé, llavors depèn, no? Depèn del treball, recollim les dades fent una enquesta, recollim les dades de llocs oficials, o bé si fan un experiment científic, doncs recullen les dades, no sé, posen a créixer tomaqueres, doncs segons la llum, on, vale? Molt bé. Recollir les dades d'un experiment científic és relativament... Si són curosos i fan el que toca i quan toca, les van recollint bé. Recollir les dades de llocs oficials ja és una batalla perquè en compte els hi costa molt situar-se. No? Vull saber pues, lo de la Covid, no? El nombre de morts. Doncs, entrar del Google, la primera gràfica que surt, la primera que es posen i llavors has de dir no, aquí no, mirar, vale? I ja quan és superdifícil és els que decidim recollir les dades en una enquesta. Les enquestes, això són paraules majors, costa molt fer-los fer una enquesta. Llavors, el que nosaltres hem optat és amb el mètode que crec que en parlava ara, no sé si era l'Abraham o la Sílvia, per fer una enquesta, l'Abraham crec que era. Doncs nosaltres el que optem és això, els dividim per grups i a partir d'aquí fan una primera enquesta, llavors aquesta enquesta la provem, cada grup prova la seva, quan la proven veuen que hi ha preguntes que no es poden contestar, llavors anem agrupant fins que ens queda, som tres grups en total, fins que es queda les del grup A, el grup B i el grup C, vull dir tots els alumnes de tercer, i llavors a partir d'aquí fem una enquesta general, val? Però el fet de generar una enquesta és una feina complicadíssima i tot això ho hem dit que ho havíem de fer d'aquesta manera pel que diu l'Abram, pels treballs de recerca de batxillerat, que a vegades fan un treball de recerca, que el treball de recerca és magnífic i l'enquesta la llegeixes i dius, mare meva, saps? Llavors, passem molt temps, amb el tema de les enquestes costa molt, molt. I l'altra cosa que us volia comentar és que anirà molt bé tot el que he anat recollint, no he anat mirant de les dades de la Covid-19, anirà molt bé perquè l'any que ve, quan comencem tercer, doncs els hi ensenyaré perquè és molt important recollir bé les dades. Val? Perquè a l'hora de recollir les dades també ens plantegem de recollir les dades d'aquesta cosa. Val? Però quan recollim dades hem d'anar tots a la una. No pot ser que cada grup la reculli a la seva manera. Per tant, abans de recollir les dades hem d'establir un criteri de com volem que siguin aquestes dades. Perquè si no passa això que ens deia la Sílvia fa un moment, pot ser que del 20, no me'n recordo així exactament, pensava que era del 24 al 25 de maig, es havien mort, o sigui, havien ressuscitat 2.000 persones, no? Clar, dius, com pot ser? Doncs és un problema de criteri de comptabilitzar els morts. Per tant, tot el que he anat recollint aquests dies, a mi em anirà superbé l'any que ve quan treballi amb els nens per ensenyar per què és molt important recollir les dades. Per mi és la part més important dins l'estudi estadístic i, evidentment, amb els models matemàtics per el que he anat escoltant aquests dies. I ja està, jo crec que... De fet, el tema de les fonts, no només és clau pels nens, és clau pels científics. Molts científics no recullen ells personalment les dades, no? Que les han de buscar en fonts solvents. I a mi el que m'ha donat, no sé, és la meva experiència personal, però jo en aquests últims anys he anat veient com ha anat perdent la qualitat de Google en aquest sentit. Abans buscaves qualsevol cosa i en les primeres entrades ja hi havia coses interessants. Ara, és com que tot està molt a partir de la publicitat i dels retuits o del que tinguin més entrades o siguin més populars, les coses bones de veritat les trobes a partir de la pàgina 10 o de la pàgina 15. Vull dir, has d'anar traient molta palla per trobar el gra que t'interessa. No? Les fonts solvents en Covid és igual, comences a veure i fins que no vas a parar a una font com la pàgina de l'Organització Mundial de la Salut, de l'OMS, o del Ministeri o de la Generalitat, però també allà dintre costa de trobar... Vull dir,
no és fàcil, no m'estranya que als nens els hi costi, perquè realment has de ser una miqueta expert movent-te pel món del ciberespai, no? Per arribar a les dades de veritat. Costa, jo penso que costa molt això. Carlos Jiménez, què dius tu d'això? Sí, bé, jo, en primer lloc, és cert que a la taula rodona anterior i durant aquesta jornada s'ha parlat molt de la mala qualitat de les dades, però jo aquí sí que faria un petit matís. Aviam, és una cosa és per la recerca, per la prevenció, per la salut, i una altra és a nivell educatiu. Jo crec que ara mateix tenim més facilitat d'accedir a dades de fons confiables que mai. És a dir, ara el fet que nosaltres puguem accedir directament, jo ara estic aquí veient a l'IDESCAT i estic veient les dades del Ministeri de Sanitat i estic veient les dades de la Unió Europea, vale? És a dir, els nanos també poden accedir aquí. És veritat que no s'hi busquen al Google directament, però si els orientes una miqueta en quines són les fonts oficials d'informació, aquestes dades són més accessibles que mai. Vale? Per tant, jo penso que una cosa és a nivell de recerca, que a nivell de recerca és veritat que potser no, com que s'han recollit de maneres diverses i la metodologia no s'ha estandarditzat i tal, doncs per la recerca són un problema, però a nivell de secundària no ens podem posar tan estupendos. Tenim molt bones dades, molt abundants, de fonts molt confiables. És cert que, i aquesta seria una mica la utilitat de tot plegat, més que els càlculs, doncs la reflexió, no? És cert, per exemple, que quan contem el número de morts, doncs estem fent un cens, i quan contem el número de contagiats estem fent un mostreig. I aleshores són coses com una mica diferents, que estan barrejades amb el mateix sac, i això complica tal. Jo crec que és molt interessant justament aquestes reflexions, que no pas la precisió absoluta. Al final nosaltres no som, els estudiants no som els que assessorem a l'administració ni el que hem de prendre decisions estratègiques, i per tant jo crec que hem d'aprofitar la facilitat amb la que accedim a aquestes dades per veure la dificultat que té la seva recol·lecció, per veure les incongruències, per veure la falta de coherència, per veure com a països diferents, maneres diferents de treballar i fer reflexió sobre això. Però crec que, en positiu, tenim molt bones dades, molt accessibles per secundària. Jo, si per la recerca haurien de ser millors, doncs evidentment. Però poder accedir directament, com estic fent jo ara amb una altra pantalla, estic directament a la Unió Europea i estic veient la Comissió Europea com publica les dades, clar que no seran perfectes. Ja ho sé que no seran perfectes, però són públiques, transparents, comunicades per organismes oficials. Jo crec que, déu-n'hi-do, avui en dia l'accés que tenim o que tenen els alumnes de secundària a aquest tipus d'informació. I hem d'aprofitar el que té de positiu. Sí, sí, estic totalment d'acord, dono la raó, i a més jo també sempre he sigut molt optimista amb això, el coneixement d'internet, el que ens ha donat és immens, però és tan gran que a vegades justament és el contrari, és el que hi ha és una censura per accés, perquè hi ha tant, i és tot tan democràtic, tan horitzontal, que no saps què, o sigui, posa al mateix nivell la pàgina web de Mi Vecino o el blog d'aquell desconegut que el de la Universitat de Harvard. Llavors, si tu no tens una miqueta de criteri per accedir allà, de vegades, sí, que el tens, però vull dir que els alumnes se'ls ha d'ensenyar a tenir aquest criteri, no neixen ensenyats en aquest sentit. Sí, això estic totalment d'acord. No pel tema de la Covid, sinó per qualsevol altre. Per qualsevol tema cal una reflexió prèvia d'on anem a buscar la informació. Això per descomptat. Però dit això, podem accedir a fons molt potents, molt fiables, sí. I de forma gratuïta, de forma transparent i instantània, jo crec que això és un avantatge amb això. Sí, una gran eira que hem de saber fer servir. També ha sortit abans i segurament ha sortit en el col·loqui, en el debat que hi ha hagut abans que nosaltres, però aleshores, tenint en compte aquesta limitació de les dades i la facilitat o dificultat d'accedir-hi, què podem i què no podem demanar als models? Això us ho pregunto a tots, aneu a pensar, què podem i no podem demanar? Perquè ara xoca molt, a mi m'ho pregunten moltes vegades, potser perquè em veuen parlant del Covid, jo no sóc cap expert en Covid ni molt menys, però com que he sortit alguna vegada a la secció aquesta de ciència de televisió, la gent m'ho pregunta pel carrer i jo els dic, bueno, és que en realitat estan la gent desenganyada pel fet de que els models no ens diuen si vindrà una segona onada i quan vindrà i si serà potent, si no serà potent. Bueno, perquè és que realment els models estem preguntant coses equivocades als models. Justament això el model, de moment, no ens ho podran respondre. Per tant, quines són les limitacions els nens han de tenir, a les aules han d'entendre què es pot i què no es pot demanar a un model, no? Com ho plantegeu això vosaltres? Sílvia? Cuadrado? Clar, la primera cosa que hem de deixar clara als estudiants és que quan un fa un model, la primera cosa que fa és una simplificació de la realitat, perquè l'ha de poder analitzar d'alguna manera. Aleshores, clar, quan tu ja estàs fent una simplificació, doncs ja estàs eliminant uns certs mecanismes, potser, o intentant
reduir-los que hi són al model. Però és que però fins i tot si aquests mecanismes fossin molt coneguts, els poguéssim modelitzar molt bé i les dades fossin molt bones, aleshores el que ens passarà és el que tu has dit abans, que clar, els paràmetres es mouen, o sigui, els models no són fixos, el 10 de març no estàvem confinats i després estàvem confinats. Per tant, clar, no podem tenir amb un model una resposta general, però el que sí que podem fer és fer el que tu, de fet, has comentat, escenaris. O sigui, què passaria si mantenim això durant un temps i podem ser capaços de fer prediccions a curt termini fent servir aquests models. Però si una bola de vidre, com t'ha dit abans, no la tenim. Però això no vol dir que no es puguin contestar coses. Sí. Potser el que caldria llavors és fer-se les preguntes adequades, no? O ser unes preguntes, bueno, que ja es fa, eh? No dic que no es faci, però potser els alumnes haurien d'entendre que els models responen a preguntes molt concretes i molt limitades, no? No podem preguntar què passarà l'any que ve perquè no ho sap ningú, això. Si ho sabéssim, ja seríem tots rics a la borsa, no? Perquè diríem l'evolució de la borsa i tots hauríem d'invertir ja en borsa. Sí, nosaltres també podem dir, no, és que això no t'ho puc contestar, què passarà l'any que ve, però sí que et puc contestar què passarà d'aquí dues setmanes si sortim tots tan contents com estem sortint, per exemple. Vale, això està bé, ja és molt saber això. Abraham de la Fuente, què dius tu? Què et sembla això de les limitacions del model? Bueno, que penso que és molt important deixar clar que treballar en models no és el mateix que apostar, no? Que quan un model matemàtic que t'ajuda a respondre alguna pregunta, això no deixa de ser un model que té limitacions. De fet, això penso que ens ha d'ajudar en l'educació avui dia, no? A viure amb la incertesa, no? Jo penso que és molt important transmetre a l'aula, de matemàtiques en particular, que la societat actual viu en una situació d'incertesa amb la que hem d'aprendre a conviure, no? I des de les matemàtiques això ho podem treballar, sobretot si comencem a treballar amb problemes oberts que no tinguin resposta única i que no es puguin resoldre seguint una sèrie de passos, pas 1, pas 2, pas 3, no? Perquè això no correspon amb la realitat, segurament amb cap realitat en cap moment de la història, però ara menys encara, no? I una altra limitació que penso que tenen els models és el nivell d'abstracció que poden arribar, amb el que podem arribar a treballar matemàticament, no? Jo, si em deixeu compartir una diapositiva que he preparat ara mentre parlàvem. Doncs, abans preguntaves, no? Quins models simples podem treballar a l'aula de matemàtiques? Hi ha un que és molt, molt senzill de fer servir, que és el model de la proporcionalitat inversa, no? Aquest ens pot ajudar a estudiar la relació que hi ha entre la freqüència i la longitud en una corda d'una guitarra. També ens pot ajudar a resoldre el típic problema, entre cometes, o exercici, no? dels pintors, no? Que el típic problema de tres pintors triguen no sé quin temps en pintar una paret i si posa sis pintors, quant temps trigaran, no? Aquest mateix model ens ajuda aquí. També podem treballar amb rectangles equivalents, amb una activitat de l'Antonio Vanell molt, molt, molt coneguda, en què també es veu una situació de proporcionalitat inversa, o també podem treballar la llei d'Ohm. Però el que tenen en comú aquestes quatre situacions, no? Que no totes són reals, que algunes parteixen d'un context matemàtic, però tenen una cosa en comú, és que el model, no? que diguem que hi ha darrere és el model de la funció de proporcionalitat inversa, que ha partit per X. I què li passa? No? Quina cosa tenen en comú respecte de la seva limitació? Doncs que aquests models, cap d'ells, té sentit estudiar-los quan la K és negativa, per exemple. Vull dir que hi ha un tros de la funció, quan l'estudies de manera abstracta, que aquí ni et surt ni té sentit que et surti. No? Llavors jo penso que també és molt important des del punt de vista del professorat saber fins a quin punt, no, l'abstracció d'un model la podem estirar per no passar-nos, per no estirar de la corda massa i acabar fent, no, que aquest model sigui un fake que no es vagi bé.
Llavors jo crec que aquesta limitació didàctica també s'ha de tenir en compte. A l'hora de... Està molt bé. Això de la limitació d'aquesta didàctica que dius, jo, per exemple, quan en el programa... Bueno, jo havia estat uns quants anys fent ciència, ciència comunicació científica al QuIQcom, programa de ciència del 33, i fèiem servir moltes vegades metàfores. I en aquest cas sempre jo em passava el mateix que acabes de comentar tu ara, que la metàfora la pots estirar fins a un punt, però si a partir d'un punt la metàfora deixa de ser vàlida. Si l'estires tant, al final ja es desvirtua completament. Vull dir que has de jugar. Això entenc també que tu que la pots trobar similituds o analogies entre diferents models, però hi ha un punt en el que allò s'acaba i si ho estires massa ho perds. I també m'ha agradat molt el de la incertesa, realment. El tema de la incertesa, jo hi he pensat diversos dies. Nosaltres, clar, els humans vivim molt, necessitem certeses, no? Què farem demà, perquè si agafo el paraigües o no, per si plourà o no, ja sabem on anirem de vacances d'aquí 3 mesos, sabem quins dies ens agafarem de Nadal del calendari per anar amb la família aquí a menjar i Sant Esteve allà, vull dir, tenim tot planificat. I ara, clar, no sabem el que farem la setmana que ve i això és una sensació d'angoixa, no? Aquesta incertesa de no saber què passarà. I aleshores què ens passa? Pues que busquem certeses allà on no hi són. I imaginem que hi ha confabulacions, no? Això suposo que no ho sentim tots a parlar, no? De que ara resulta que el virus aquest l'han creat al laboratori, l'han llançat expressament i és una arma. I aquí, com que hi ha un plan, com que hi ha un ordre, encara que sigui un ordre maligne, això ens tranquil·litza. Perquè pensem, no, ja no hi ha incertesa. Hi ha un plan i tot respon a un ordre. No pot ser que nosaltres estiguem aleatòriament exposats a un virus que ha aparegut per mutació i que ara ens està afectant a tota la humanitat, no? Això no pot ser. Pues sí, és així. I hem d'aprendre, com tu molt bé has dit, a manejar la incertesa i acceptar-la, perquè avui en dia s'ha establert i durant un temps hi haurem de conviure. Sílvia, Salvador, què hi dius tu al tema de les limitacions dels models? Bueno, jo penso que el que hem de tenir clar és el que hem dit ja fins ara, que els models poden fer prediccions. En els alumnes, en els nens, els hi has de deixar clar que no endevinarem el que passarà fent prediccions. Jo m'hi trobo molt quan fem estadística, no? L'últim treball d'estadística, el que vam fer aquest curs, era les famílies tenen sexe. Llavors estudiàvem, seguint l'arbre genealògic, si hi havia famílies d'homes, famílies de dones, o bé famílies mixtes, no? I ho fèiem amb 3 generacions. Llavors ells et demanaven, bueno, però... quan haguem fet aquest treball, jo podré saber si tindré fills o filles, saps? Bueno, en aquest treball doncs vam arribar a la conclusió que les famílies que eren d'homes provenien de famílies d'homes, que eren, el seu arbre genealògic tenia més homes que dones. També això passava amb els fills, amb els que tenien fills, també tenien els seus arbres genealògics més fills, i llavors, doncs, famílies de Berguedà, que vam prendre la mostra, doncs podríem dir que possiblement, si tu ets un home i vens d'una família d'homes, doncs tens més opcions de tenir fills, però no és una certesa, no? O sigui, seguint el nostre estudi, seguint les nostres conclusions i seguint les nostres dades, doncs arribaven en allò, no? I llavors et diu, ells volen anar a res, o bé, m'hi fixo quan fem coses que si una cosa no, quan fem estadística, si una cosa no surt el que ells pensaven que havia de sortir, diuen, això està malament? No, aquí surt això, no sé, els cargols de granja són més lents que els silvestres perquè, doncs, poder perquè estan més gordos, saps? Però vull dir que doncs igual ho havies pensat al revés, però amb l'estudi que hem fet i amb aquests cargols ens surt això, saps? O sigui, jo crec que està molt bé treballar, com diu l'Abraham, de manera oberta a classe, no? De treballar amb coses que no saps què sortirà, no? I que s'ha de provar i que s'ha de deixar que ells toquin i remenin i mesurin i facin. I bueno, ells tenen conclusions i llavors també hem de veure si allò està bé, si allò no està bé, si és coherent el que està donant. Penso que el fet, un pas previ pels profes, perquè a la llarga aquests nens puguin fer models, és que ells els hi hagis donat llibertat per fer ells el que creguin que han de fer. Anem a resoldre un problema, els hi dono unes pautes i a partir d'allà doncs cadascú fa el que creu que ha de fer i el professor de mates el que ha de fer és guiar-los, és fer un guiatge, no? Pues aviam, de segur que va això així. Tu penses que és coherent això? I, bueno, ells sols van tirant, val? Per tant, jo penso que per mi, com a profe de mates, el que he d'aconseguir és que quan aquests nens siguin grans i vagin a la uni i tinguin a la Sílvia de profe, doncs que diguin, oh, pues, amb la Sílvia Salvador fèiem aquestes coses, però més simples, no? Això com està dient la Sílvia Quadra.
no arribin a la uni que diguin, hòstia, m'he fotut un fart d'equacions de segon grau i sumar fraccions i ara aquesta què m'està dient? M'enteneu què vull dir? Les mates són vives. No les tanquem amb un llit i anem fent números. Saps? Mates a tot arreu i a tot arreu pots fer, saps? I vas d'excursió i a vegades... Doncs es tracta de que nosaltres, els profes de secundària o inclús de primària, que amb els nens els deixem fer, que estiguem, quan estàs pel bosc, mirem les fulles com creixen i els dius, mira, fixa't que creixen i si mira que... I llavors a partir d'aquí els expliques la proporció àurea i va, m'entens? O sigui, és donar-los i, no sé, que diguin, que guai, avui tinc classe de mates, saps? Un dels objectius és aquest. Aquí, a mi m'ha semblat entendre, potser ho he entès malament, però que tu estàs parlant de dos tipus diferents de models, no? Estàs parlant de models descriptius, com el del tema dels cargols, per exemple, o de la proporció àurea, però també estàvem parlant aquí dels models predictius, no? Això també els explico, m'imagino que això també ho tracteu a l'aula, clar, els descriptius no fallen, són models tal qual, vull dir, el que hi ha és el que et diuen. Jo el que veig més limitat serien, en aquest cas, els models predictius, no? Els que ens porten endavant. Bueno, aquí els hi has de deixar provar, aviam què passa, no? I a vegades també està bé que no passi el que ells pensen que passarà. Uh-huh. I anem a veure, no? I anem a fer una predicció. Mira, aquests dies buscant... un article a la revista Materials Matemàtics de l'Autònoma d'una noia que em sembla que es diu Salomón, ara no ho recordo, llavors ho miraré, que és un model del Covid-19 i és una modelització que ella la fa amb derivades parcials i amb equacions diferencials, perdoneu, la fa amb equacions diferencials. Doncs jo la vaig estar llegint i rellegint i ara el que jo vull fer, i ho faré l'any que ve, és canviaré les derivades, les equacions diferencials per proporcionalitat i llavors ho faré... Intentaré baixar-ho a la... Sí, adaptaré aquell model perquè el puguin fer els nens de l'ESO, tercer, quart d'ESO, i que puguem aconseguir fer una aproximació del Covid. I no sé si aproximava 2-3 dies, però vull dir que, bueno, jo m'hi miraré d'escriure'ls i de traduir-los i el seu nivell, i jo crec que serà una manera de dir, ostres, jo també puc fer això, que guai, saps? No sé. Molt bé. Carlos Jiménez, què se'ls hi pot i què no se'ls hi pot demanar als models? Quines limitacions tenen? Bé, doncs, pel meu entendre, justament el que parlaves fa una estona, parlàveu sobre la incertesa, no? Ells associen, ells i la població en general, no els nostres alumnes, associen una mica les matemàtiques amb certeses, no? Per exemple, podem discutir al cafè el que vulguem si el Madrid o el Barça guanyaran la Lliga, però el dia que per les notícies diuen doncs, el Madrid, probablement, em temo, és campió matemàtic, això ja ningú discuteix. No? Estem acostumats a que quan es fica la paraula matemàtica pel mig, sembla que és el fi de la discussió, ja està, si és campió matemàtic no cal que mirem a veure si guanya els punts o no. I clar, quan estem parlant de modelització predictiva, doncs no és això. Per exemple, ells tenen, també ha sortit abans, el tema dels models meteorològics. Ells, al seu telèfon mòbil, els hi posa que hi ha un 70% de probabilitats de pluja. I això què vol dir? Que plourà el 70% del temps, que quan plogui plourà el 70% del que pot ploure, que el 70% de dies que... És a dir, que ells sàpiguen interpretar correctament què vol dir aquest 70%, perquè al final el que ells veuen és ha plogut o no. I deia que plouria, 70 sembla bastant, però sembla que sí que plourà, 40 sembla poc, però clar, 40% vol dir que el 40% dels dies que hi havia en aquelles condicions meteorològiques ha plogut. Per tant, tampoc és que esperem que no plogui cap dia en aquelles condicions, no? Així que jo crec que amb el tema dels models predictius ha estat una altra vegada que entenguin que les limitacions són que no ens donaran afirmacions categòriques a l'estil aritmètic o algebraic, sinó que ens donen doncs, rangs, ens donen intervals de confiança, ens donen uns entorns, vale? I no és el mateix aquest tipus de certesa matemàtica, que sí que hi és, que el model sí que et dona una certesa de que hi haurà un pic d'infeccions. El que passa que si esperes que et digui quants infectats i quin dia, doncs això no t'ho dirà, però sí que et diu que la dinàmica és aquesta. Vale? I de nou és que entenguin què és el que sí diu i què és el que no diu el model abans de dir el model ha fallat, que això també tendeixen a dir-ho, perquè si el model deia que no sé quina cosa i aquella cosa jo ho estic veient que no ha passat, doncs és que el model ha fallat. No, és que el model ben bé no deia això. Vale? Jo crec que aquí és on hem d'insistir més. Tu, Sílvia Cuadrado, també has treballat, no?, molt en diferents tipus de models predictius i models descriptius.
Sí, bueno, nosaltres, al nostre grup de recerca, hem treballat amb models en biologia matemàtica, sobretot amb eines d'equacions en derivades parcials. El que passa és que mai ens hem trobat o mai hem fet el que es demana ara, que s'està fent, que s'està demanant, perdoneu, que és donar respostes ara, d'avui per demà. O sigui, nosaltres sempre havíem pensat en coses a llarg termini, tens uns certs paràmetres que es mantenen, què passa asimptòticament, que es diu quan el temps és molt gran, i realment ara es demanen unes altres coses per les quals, bueno, ja està bé que ens adaptem. Sí. Empreses les coses mai surten tan bé, per això. Això també passa amb la vacuna. Ara una vacuna tarda de mitjana entre 5 i 7 anys i ara es vol aconseguir un any també el mateix. No? Sí, sí. Forcem els models, forcem la producció de vacunes, forcem la producció de retrovirals, estem anant amb la màquina a tope i a veure si ens en sortirem. Sí, això genera moltes respostes i d'un dia per l'altre doncs, hi ha respostes molt adequades i hi ha respostes doncs, una miqueta diferents. Molt bé. Ara arribem ja a la pregunta clau d'una miqueta d'aquest debat, d'aquesta taula, que suposo que és la que més interessarà als profes que estan assistint, que és com portem els models i la modelització a l'aula, no? Perquè és una cosa que, en general, bueno, jo tinc filles que estan ja arribant en aquestes edats, les mates generen rebuig perquè costen d'entendre i fan por, no? Llavors, imagina't els models, ja no les mates, sinó els models. Com ho feu vosaltres perquè sedueixin, perquè agradin, perquè enganxin i els alumnes s'hi trobin bé fent-ho? Fem-ho al revés ara, mira, si us sembla, per anar canviant, ara que comenci en Carlos Jiménez, si et sembla, i anem pujant al revés, d'acord? Perdona. Doncs, jo crec, com cal portar això a l'aula? Doncs, pues, en primer lloc, no ens hem de limitar simplement als càlculs i no sé què, sinó que hem d'aprofitar l'oportunitat que ens dona el Covid per treballar realment en context STEM de veritat i no com habitualment s'acaba fent, que és que es fa un treball de lo que sigui i una gràfica estadística i ja s'ha treballat les mates, sinó que hi ha d'haver raonament matemàtic. I això ha de servir per motivar els alumnes. Motivar cap a les matemàtiques, motivar cap a la ciència. La motivació avui en dia s'entén com la possibilitat d'oferir a la persona a la qual volem motivar o a la qual cal que es motivi, autonomia, és a dir, sensació de que està prenent decisions i està fent coses, i aquí l'autonomia està clara perquè els nanos han de ser capaços de cercar les dades, triar models, etc. Han de tenir sensació de domini, és a dir, que allò que estan produint té un valor, que allò que està produint té un rigor, que allò que estan produint és correcte, i sensació de propòsit, que allò que estan fent serveix per alguna cosa. I aleshores, doncs, treballar amb el Covid, tenint en compte com assessors científics, amb més o menys èxit per part de la recepció de les administracions, però estan aconsellant i estan dient als polítics què és el que han de fer o què no han de fer, això és bàsic. I aleshores, per altra banda, penso que això ens permet treballar en àmbits de ciència ciutadana. Jo he fet alguns projectes amb la Universitat de Barcelona, és superxulo treballar ciència ciutadana. El tema de l'APS, de l'aprenentatge i servei, doncs, evidentment, dona per fer aprenentatge i servei i també un enfocament d'aprenentatge basat en problemes. Vale? Per tant, crec que és molt rica l'experiència aquesta o s'ha d'enfocar de manera molt rica i les matemàtiques poden estar molt presents en això. No volia deixar de banda la qüestió de que penso que cal introduir el concepte de recerca i innovació responsable. ¿Vale? Crec que aquest és un concepte que en general s'ha d'introduir cada cop més. No és el mateix calcular els models de com podem aplanar la curva que calcular els models de com podem llançar un míssil. ¿Vale? Aleshores, no pot ser que les matemàtiques, com que treballem amb números, són neutres i ja està. No són neutres. Formen part de la societat i com a part de la societat doncs, prenen decisions i influeixen en diversos àmbits. Aleshores, crec que això és fonamental. I per anar a una cosa més immediata, més d'això, doncs, tenim eines avui en dia com el GeoGebra, que ens permet fer coses com ara. Doncs, això és una construcció molt senzilla amb el model CIR, no? Però fet amb el GeoGebra, que ens permet veure l'evolució de la curva i entendre amb els nanos què és això. I això és un problema sanitari perquè el pic d'infectats està per sobre de la capacitat sanitària en un moment donat. I com això pot estar influït pels paràmetres, diferents paràmetres, i com podem influir amb la tassa de transmissió, doncs el confinament, com el confinament afecta en què es transmet menys, com l'aparició de nous fàrmacs o la falta de fàrmacs o de vacunes influeix en la taxa de recuperació i com podem alterar la inversió sanitària perquè el sistema sanitari sigui més robust. Evidentment, si fiquem el concepte que dèiem abans d'ètica i tot això, hem d'entendre també que nosaltres no podem dimensionar el sistema sanitari indefinidament perquè cap pic se'ns escapi, perquè això
aquesta diferència d'aquí és una sobredimensió del sistema, i la sobredimensió del sistema té un cost econòmic i això també ho hem de considerar. És a dir, segurament ens queixem, i amb raó, de que al sistema sanitari doncs, li falta inversió, li falta no sé què, però també ens queixem quan fem la declaració de la renda. Aleshores, bueno, aquí hi ha un tema, vale, que s'ha de treballar. Aleshores, penso que una eina com el GeoGebra és fonamental per treballar les matemàtiques en general, però en aquest cas, els nanos aquí hi ha equacions diferencials a sota, evidentment ells no saben fer equacions diferencials, no fa falta perquè entenguin les implicacions de que els paràmetres canviïn, com això afecta a la dinàmica de l'epidèmia, no fa falta que sàpiguen resoldre les equacions diferencials. Ja la resol el GeoGebra per ells. El que podem fer molta discussió i podem fer molta anàlisi de les dades a partir d'una construcció com aquesta. I això és el que hem de fer com a professors. Vale, esteu a part d'ESO, esteu a batxillerat, no sabeu equacions diferencials, no fa falta, ja te les fa el GeoGebra. Però quina mena de resultats ens està donant això? I ens està dient, és rellevant prendre bones decisions? Clar que és rellevant prendre bones decisions, perquè de tenir aquesta part de la població desatesa a no tenir-la, pues, hi ha una diferència. I aquí, evidentment, hi ha una component ètica, hi ha una component social, que crec que és indissoluble en general, però en particular en aquest cas. Molt bé, Carlos. Molt interessant això que has presentat, eh? Molt interessant. Molt bé, doncs ara toca tornar a la Sílvia Salvador. Sílvia, com portes tu? Bueno, ja ens ho has explicat una mica, la teva intervenció anterior, però com portaries els models a l'aula i els faries atractius als nens? Aviam. Jo, en primer lloc, penso que l'alumne ha de ser el centre de l'aprenentatge, amb la qual la manera que tenim del centre, o sigui, ell és el que ha d'aprendre. Llavors, la manera que tenim de treballar en el centre, nosaltres el que treballem és de forma molt manipulativa i el que fem és, a partir de diferents activitats, desenvolupem la teoria. Jo què sé, per exemple, ara se m'acut, l'R0, ¿vale? L'R0 és una cosa que ha sortit, no? La R0, com la podem treballar a classe? ¿Vale? Com ho podem fer? Bueno, primer d'ESO, d'acord? Treballem potències. Primer d'ESO treballem les potències. Doncs la R0 no és res més que un arbre de potències, no? Un arbre de potències contagia un R0 igual a 2, per exemple, en contagia fer l'arbre, no? En contagia 2 i llavors en contagia 2 i 2 més són 4 i llavors la R4 en contagia 4, o sigui, tindríem dos arbres de potències. Llavors, a partir d'aquí, els nens compten, val? Si l'R0 és 2, doncs a quant se'n contagiaria? Doncs primer en contagiaria 2, després en contagiaria 4, després en contagiaria... Va, potència de 2. Si l'R0 és 4, doncs el mateix, potències de 4. Un cop tinc fets els dos arbres de potències, doncs llavors entraríem en el debat amb els nens. Doncs va, mirem, en el dia 10, no? Imagineu que cada branca de l'arbre és un dia. En el dia 10, quanta gent es contagiaria amb l'R0 igual a 2? Quanta gent amb l'R0 igual a 4? Vale, doncs ara anem a veure quin tant per cent més de l'un a l'altre. O sigui, que el que nosaltres fem és partir, llavors el que anem creant, i un cop hem creat, doncs entrem en un debat amb els alumnes i xerrem, i llavors un cop hem fet tot això, doncs llavors diem, doncs mira, en aquí, fixeu-vos que en aquí tenim el 2, i a sobre el que 2, 2 a la 2, doncs tenim les potències, i llavors és una manera visual de veure una potència, i si a més tu els expliques que això és la taxa de contagi, aquests nens que fan primer d'ESO, que segons com no haurien sabut què, doncs allà queda dibuixat, no?, el que és l'R0. I per què és important fer-la més baixa? Doncs perquè en el 2, passats els mateixos dies, se'n contagiarien menys com el 4. I si ho féssim 3, doncs estaria entre el 2 i el 4, val? És molt prova-error. Això, per exemple, amb els nens petits, val? I primer, segon d'ESO. Que ens posem en un tercer quart d'ESO. Doncs què faria jo si hagués de començar a ensenyar-los la R0, la modelització i agafar gràfics? Doncs potser el que podria estar bé, agafem el gràfic de freqüències acumulades de contagi, IDESCAT, i llavors aquí els hi dic, em sentiu bé? Sí, sí, sí. Els hi dic, doncs, bueno, anem a IDESCAT, mirem què diu del Covid, mirem aquest gràfic, és el que ens interessa. Llavors ara el que vull que feu és que obriu l'Excel i fem una taula de valors, i llavors vull que dels primers, des del 27 de febrer fins al 15 de març, aneu apuntant el nombre de contagiats acumulats. Vale? Un cop tenim la gràfica, doncs ara agafem i fem el gràfic, ajustem aquest gràfic amb una corba. Vale? Un cop tenim això, agafem aquesta imatge i la posem al GeoGebra.
I llavors agafem el GeoGebra i anem ajustant aquesta imatge amb la funció exponencial. I aviam quina és. Ara s'ha tallat, eh? Sents? Ara torna. Sí, s'ha quedat congelat. Torna, perdona. Vale, doncs llavors dic que agafaria a partir del gràfic, agafaria la taula de valors, a partir de la taula de valors amb l'Excel faríem una aproximació d'aquest gràfic, agafaria aquesta imatge la posaria al GeoGebra i llavors a partir d'aquí aniria provant funcions exponencials i intentaria trobar quina és la base de la funció exponencial que millor ajusta aquella corba. D'aquesta manera haurien ells modelitzat aquella corba i haurien fet tot el procés a partir d'un gràfic, fer una taula de valors, fer un dibuix i arribaríem al concepte de funció exponencial. Uh-huh. Per exemple, se m'acut. Molt bé. Ja, o sigui, començant a poc i anar creixent. Està bé. Ah, o sigui, exacte. Molt bé. El Abraham de la Fuente, tu com portes els models a l'aula? Com ho fas tu? Digue'ns el teu secret. Bueno, yo pienso que el secret primer es tener claro que las matemáticas ni son difíciles ni son aburridas, son apasionantes. Uh-huh. Y yo creo que en el momento en que el profesor, la profesora que está al aula, ¿no? Usen y realmente se emociona amb els problemas que porta al aula, eso lo transmet y esta transmisión, doncs, clar que de vegades amb adolescents és complicat, però ja aquí ja tenim un punt, no? En el moment en què tu penses que allò que estàs fent és superimportant. I ara deixaràs que em fiquin unes virginies més. La cosa és que per portar, no, aquestes situacions de modelització a l'aula, jo crec que ara tenim una gran oportunitat, no? Una gran oportunitat que ve donada per aquesta crisi educativa, no, que estem a punt de patir. Ara el conseller ens ha posat, el volgut conseller, ens ha posat una feina molt complicada, no, als centres educatius. Ens ha dit que hem de fer grups estables i que en aquests grups estables han d'entrar com a molt 5 docents, diu preferentment la disposició, però bueno, diu 5, no? I jo crec que això que representa per molts centres de secundària una gran dificultat, en realitat també ho podem viure com una oportunitat de que el professorat pugui treballar en equip. Per què? Doncs perquè moltes vegades el professor o professora, no, que vol fer problemes, diguem, sistemàtics, que se solucionen pas per pas, que acaben en uns carros de fraccions interminables que mai saps molt bé per què es necessiten fer. Moltes vegades el que té és una certa inseguretat al voltant del que vol dir aprendre matemàtiques o al voltant del que representen realment les matemàtiques. No? No té la perspectiva de que les matemàtiques són resolució de problemes. I que la resolució de problemes és en si el sinus, no, de la matèria. I de vegades passa perquè no té prou clar, no? Perquè no en sap prou de matemàtiques. I rasques i resulta al final que trobes que la formació, no, no és de matemàtic o de matemàtica. I al revés, no? Trobes que el professorat de matemàtiques de vegades és molt, molt, molt obert. I hi ha una certa, de vegades, no, es troba com una certa tendència a que quantes més matemàtiques sap, no, la persona que les ensenya, més obert és. Igual passa amb les ciències, no? Quantes més ciències sap la persona que ensenya ciències, moltes vegades se n'adona de que les definicions que fem aprendre de memòria, doncs no tenen sentit perquè definir coses és molt complicat, no? I una cosa és que sigui molt important aprendre a definir com a competència i una altra cosa és que sigui molt important memoritzar definicions. Llavors, aquí on veig l'oportunitat? Doncs, si ara, no, aprofitant que els equips han de ser petits, podem treballar, com deien el Carlos i una mica la Sílvia, no, des d'una perspectiva STEM, això ens pot ajudar, no, a fer parelles de professors on tinguem un professor o professora que en sàpiga molt de matemàtiques i un professor o professora que en sàpiga molt de ciències. De manera que puguin dissenyar, no, unitats didàctiques que realment
no tinguin o intentin saltar aquestes limitacions que ens donen els models quan els matemàtics intentem estirar, no? del model fins al punt que el trenquem. I segurament, no? Jo he fet pare ja molts anys amb un professor de física, tenir un professor de física darrere que t'està dient, Abraham, que això que fas que no és veritat, que tu estàs dient que la K pot ser negativa, però és que no, perquè si la K és negativa llavors passaria no sé què, no? Llavors jo com a matemàtic li intentava contestar a aquest professor de física i llavors ell i jo apreníem molt, no? Un de l'altre, i jo trobo que això doncs d'alguna manera és una oportunitat, no? Que les escoles puguin aprofitar la situació de ser pocs docents per realment concentrar, no? la seva docència i treballar plegats. I crec que això, precisament jornades com la d'avui, ho poden promocionar, perquè estem creant un material didàctic impressionant tant per professorat de matemàtiques com per professorat de ciències. No? Jo m'imagino una parella de professors asseguts junts, mirant els vídeos, no? que hem fet aquests dies, mirant aquests models i entenent realment el fons de l'assumpte. Jo he après moltíssim, perquè hi ha moltes coses que no sabia. I per tant, el que m'agradaria també, no, d'altra banda, és animar a la gent que estic veient que participa pel xat i que explica les seves experiències, el Ramon Pinyol, el Joan Gómez, no? Expliquen situacions que han portat a l'aula, ja sigui del màster, ja sigui de secundària, a que escriguin, no? Aquestes situacions, que les comparteixin, perquè realment, no? D'aquesta manera podem crear, no? un paradigma que penso que pot ser molt interessant i que aquest any pot ser un bon any per començar a treballar realment de manera conjunta. No, de fet, estic totalment d'acord amb que, bueno, jo sempre dic que de les necessitats s'han de fer virtut, no? I la situació ara del Covid, que malauradament és molt estressant i és angoixant i ens fastidia molt a molts nivells, a nivell de salut, però també a nivell de llibertat, també a nivell econòmic, hem de buscar el costat positiu i pensar que ara això també ens fa especialment sensibles als models matemàtics. Vull dir que, fixeu-vos que s'ha organitzat aquesta jornada, també estic segur que els nens estan especialment sensibles i volen ser útils i també serà més fàcil que ho vegin amb interès, no? Un model matemàtic ara és molt més interessant i atractiu que un model matemàtic abans del Covid, probablement, no? Perquè ara té una utilitat pràctica, serveix per saber o per predir possibles escenaris de futur, no? Què ens passarà o com ens pot ajudar. I això, jo penso que això hi hem de saber treure partit una miqueta tots. Jo ho procuro fer en la meva feina, també, no? Això també a l'hora de divulgar al públic, doncs aprofito, de fet no tinc alternativa, no? Si m'hi cada dia em preocupa llegir el diari i veig quina és la situació actual, a mi el que em preocupa és parlar d'aquest tema i no d'un altre, no? Faltaves tu, Sílvia Cuadrado, per explicar-nos una miqueta com portes el model tu a l'aula, tot i que tu ja estàs a un altre nivell a la universitat, vull dir que tu en principi els teus alumnes venen molt motivats amb això, però bueno, també com t'ho fas tu? No, però no necessàriament, perquè nosaltres fem docència al Departament de Matemàtiques, fem docència a molts graus, i és el que comentava al començament, de vegades hi ha això, un alumne de biologia, pobre, que arriba i diu, i ara per què m'ha tocat fer matemàtiques a mi aquest primer any? Per tant, clar, si els ensenyes matemàtiques d'una manera que ells vegin que els pot ajudar a entendre coses i a tenir aquest esperit més crític, sobretot ara que surten les matemàtiques a tot arreu, doncs és millor. Per tant, la motivació l'hem de crear moltes vegades, nosaltres també, a la universitat. Clar, en aquest cas sí que és veritat que jo ho tinc més fàcil, diria, entre cometes, en el sentit de que dèiem el primer pas és formular un model. Doncs nosaltres, en principi, fins i tot a nivell de primer curs, un model senzill amb equacions diferencials, equacions amb diferències, el podem formular. O sigui, podem començar amb la formulació del model. Nosaltres, o de fet, els alumnes, estaria bé que ho fessin els alumnes, que és el que deia la Sílvia, no? O sigui, aquest aprenentatge és molt important que estigui centrat en l'alumne. Llàstima que de vegades els recursos o del professorat, les quantitats d'alumnes a l'aula, ho permeten en més o menys mesura. Després, clar, analitzar-lo, interpretar-lo. Jo m'havia preparat, però no sé, una diapositiva molt curta, perquè el primer dia, la primera xerra de la doctora Ana Vilella va parlar d'immunitat de grup. I immunitat, i va dir 60% per la Covid. I per tant, si arribem a aquesta immunitat de grup de 60%, doncs ja podem estar més tranquils, no? I això és una cosa que jo crec que els nens poden veure com es calcula, potser els de primer de l'ESO no, però els de batxillerat, clarament. I us ho ensenyo en un segon, si me'n surto de posar-la.
Es veu? Sí, es veu perfectament, sí. Vale. Així potser millor, no? Doncs a hores d'ara tothom sap el que és la R0, millor o pitjor, però això que és el nombre mitjà de noves infeccions que un individu infectat doncs, produeix. No? Però suposant que la població és tota susceptible, que és el que passava al començament de l'epidèmia. No? I de fet ara també si tenim en compte els tests que han fet de seroprevalència. Però jo volia enfocar-ho, si fos la meva primera classe el primer dia a la universitat, volia enfocar-ho, he posat vacunes, immunitat de grup, clar, tu la pots arribar a aquesta immunitat de grup, que ara comento què és, perquè tothom ha passat la malaltia o el percentatge que calgui, o perquè, mira, hem tingut sort i s'ha arribat a la vacuna i ens vacunen, no? Aleshores, quin percentatge necessitaríem per tal que l'epidèmia no s'estengui. O sigui, i tots sabem ara ja que aquest llindar R0 igual a 1, més gran o més petit, és el que ens farà que es propagui o no l'epidèmia. Però, clar, si nosaltres tenim una població, com hi ha aquí al dibuix, de 10 individus, i tenim una malaltia que té una R0 de 2. Això vol dir quan, en principi, tenim una població de susceptibles. Doncs, clar, se n'infectaran, en principi, 2. Però si tenim la mateixa població, la R0 és 2 per aquesta malaltia i en tenim 5 de vacunats, aleshores, en principi, doncs, se n'infecta un. Per tant, clar, i aquí és on entra això de les vacunes i la immunitat, no? Si nosaltres tenim una fracció de la població vacunada, que sigui P, aleshores tindrem, això potser sí que és una mica més abstracte, les lletres, però bueno, es podria mirar com fer-ho, aleshores tindríem una fracció U menys P, que encara és susceptible, i aleshores hi ha aquesta R efectiva que se li diu que seria el nombre d'individus que un infectat produeix si la població no és tota susceptible i per tant és la R0 per aquesta fracció de població susceptible. I nosaltres què volem? Doncs volem que aquesta R efectiva sigui més petita que 1. Això és el que volem, perquè l'epidèmia doncs, no s'estengui. I, per tant, això vol dir que aquesta P, que és la fracció de població vacunada, ha de ser més gran que aquest número. I, per tant, tenim la igualtat. Quan es dona la igualtat és quan tenim aquest llindar d'immunitat de grup, que, bueno, que aquí està dibuixat en funció de la R0 i aquesta P, que això també es podria entrar, analitzar aquest gràfic, veure les derivades, la derivada segona, que la primera derivada decreix, però bueno. I clar, si tenim aquest llindar d'aquí, doncs si per una malaltia coneixem la R0 com, potser no exacta, però tenim un rang com diferents malalties, doncs aleshores podem calcular aquest percentatge de persones que necessitem que es vacunin o que adquireixin aquesta immunitat i que en el cas de la Covid, com que diuen que està entre 2 i 3, doncs seria entre 50 i 67, o si fos 2,5, doncs seria el 60% del que parlava la doctora Vilella. Molt ràpid, em sap molt greu perquè crec que anem una mica malament de temps, però era un exemple només una mica anecdòtic de que podem parlar de coses actuals en un nivell no necessàriament molt complicat. Molt bé. Més has tret un exemple molt, molt pertinent, just el que està passant ara. Doncs ja ens queda l'última pregunta. L'última pregunta de les que hem plantejat originalment, que seria com, en lloc de portar això als alumnes, com acabem de tractar ara, és com portem això al públic en general. Això també us demanaré que ho respongueu tots, però abans d'això demanaria al públic que estan assistent, els participants, que si s'animen a fer preguntes, ara seria el moment, perquè vaig controlant i de fet, no, hi ha comentaris, però preguntes no n'esteu formulant. Vull dir que animo la gent a que feu preguntes, perquè després de respondre aquesta última pregunta, respondrem o respondran els ponents les preguntes que els hi formuleu ara. Vull dir que animeu-vos a fer-ne. Doncs tornant a la pregunta. Com creieu vosaltres que això que s'ha de divulgar, que s'ha de comunicar al públic en general i quins són els problemes, quins són els defectes que hem vist, perquè hem vist que no, comunicar bé no és que s'hagi comunicat. Què creieu que ha passat, quin problema hi ha hagut i com ho podíem resoldre, això? Comença tu, Sira, que Sílvia Cuadrado. Començo jo. Jo crec que el que ens ha passat una mica a la comunitat matemàtica és que nosaltres
estem acostumats a... Nosaltres sabem que les matemàtiques tenen un impacte al món. O sigui, nosaltres sabem que les matemàtiques són importants i serveixen. El que no estem tan acostumats, i això amb d'altres paraules, ho ha dit tant la Clara Prats com el Joan Saldanya a la taula anterior, és que no estem acostumats a que tinguin un impacte avui, a dia d'avui mateix. O sigui, hem de donar aquesta resposta. Llavors, això fa, potser, doncs, que no estiguem prou preparats per comunicar. O sigui, no estem acostumats a comunicar de cara cap a la societat d'avui per demà. Per tant, ens hem d'adaptar. Després, coses de sentit comú, suposo, evitar llenguatge tècnic, simplificar les coses al màxim possible. El llenguatge tècnic fa que de vegades a les notícies vegis coses que no tenen sentit, que parlin de funció logarítmica quan potser volen parlar d'escala logarítmica, perquè això ha sortit molt. I és culpa nostra, perquè igual no ho hem comunicat bé. De fet, mirant una mica això de la comunicació, doncs he trobat que hi ha màsters. O sigui, hi ha a la Universitat de Leiden hi ha un màster en comunicació cap a la societat. Per tant, això vol dir que tenim molt per aprendre. Uh-huh. El tema del llenguatge tècnic, estic d'acord, també, perquè en general genera rebuig. Però també jo sempre poso els mateixos exemples. Tothom sap el que és un hat-trick, no? O vull dir que els gols que fan un partit, o tothom, pràcticament tothom, sense ser economistes, saben l'índex Dow Jones de la borsa que puja i tal. Vull dir que quan ens interessa bé que podem acceptar o tolerar un cert llenguatge, com a mínim un cert llenguatge tècnic, però en canvi quan ens posem a matemàtiques, derivades, logaritmes, exponencials, ja sembla que ja això ens sona més malament. S'hauria de fer el mateix esforç i entendre-ho, no? Sí, però clar, però per això és molt important deixar clar si estàs parlant de funció logarítmica o d'escala logarítmica. Vale, això està clar. Sí. Sí, una cosa és tècnic i l'altra és incorrecta, no? Sí. Això és cert. Sí. Què hi diria l'Abraham de la Fuente de la comunicació científica a la societat, dels models, de comunicació dels models a la societat? Clar, jo penso que, de nou, estem davant d'una oportunitat, no? Aquí per estendre, no? la comunicació científica entre la societat, que és una cosa que ens interessa a tots plegats, però també estem davant d'un cert perill, no? Jo aquesta setmana, mentre preparava la taula rodona, anava recollint frases de persones conegudes del meu voltant, no? Un exemple és la meva cunyada, viu a Bristol, i allà les mesures que estan prenent no són en absolut les mateixes que aquí, no? I fa un mes, no al gener ni al desembre passat, fa un mes, amb tot el que hem passat, doncs vam haver de canviar una companya de pis, perquè comparteixen pis. I allà li van fer una entrevista a una de les persones que volien accedir a la seva habitació, i quan va seure en el sofà, la pregunta que va fer va ser: vosaltres creieu en el coronavirus? Això va ser la pregunta, per començar, clar, no la van agafar, si us preocupa. Fa tres dies, una amiga, l'amiga meva personal, no diré el seu nom, pobreta, em va fer una pregunta. Em va dir: jo quan surti la vacuna, tu et vacunaràs, Abraham? I jo vaig dir: home, sí. No? I jo pensava que estàvem parlant de fins a quin punt la vacuna que acabaria sortint podria ser segura o no ser segura. No? I em va dir: no, jo quan surti la vacuna no me la posaré, perquè segur que ens posaran un xip per controlar-nos. Perquè ara el que importa és la traçabilitat, no? Doncs, clar, aquest tipus de pensament, jo penso que té un cert perill, no? En el fet de que la ciència estigui sortint, no? als mitjans de comunicació d'una manera tan simplificada de vegades. No? Aquest 137 que comentava al principi, que dona com un resultat que ens fa sentir tranquils, no? Perquè sentim que hi ha 137 morts i la gent pensa que realment 137 vol dir 137, penso que és molt important, no?, treballar-ho des de les aules, no? Penso que el fet, no?, tot això que estem parlant, no?, d'aprendre a fer servir fonts adequades per agafar dades, no?, a ensenyar als alumnes a tenir pensament crític, jo penso que en la societat incerta, no?, en la que s'estem movent actualment, és superimportant que a les aules es treballi i es conscienciï. De manera que aquest treball en equip, no?, que jo reclamava en la intervenció anterior entre,
entre professorat de diferents àmbits, penso que també és molt important que en fem amb els mitjans de comunicació i que ens apropem tant com puguem, no, a la comunicació per tal precisament de treballar, no, aquest pensament crític i poder, no, a través de l'educació fer una mentalitat una mica més científica que ens ajudi a prendre decisions. El que penso per això és que moltes vegades tenim en compte l'estructura de la pròpia ment humana, eh? Perquè jo sempre poso, per exemple, l'exemple de que hi ha coses que són contraintuïtives, no? Una cosa que s'estudia en oceanologia, que és curiós, en oceanografia, és el que se'n diu l'espiral d'Ekman. Això, molt resumidament, és el vent, quan es bufa sobre la superfície del mar, arrossega aigua, però com que hi ha un cert fregament, l'aigua es desvia una miqueta en l'hemisferi nord cap a la dreta respecte al sentit del vent, i això, a mesura que vas tallant l'aigua a capes i vas baixant cap a fondalla, això cada cop la massa d'aigua va girant una miqueta a la dreta, una miqueta a la dreta, fins al punt de que a una certa fondària l'aigua es mou en el sentit contrari exactament a la del vent en superfície. Si tu integres tot el moviment de la massa d'aigua des de la superfície fins a aquest punt, el que tens al final és que la massa d'aigua es mou a 90 graus a la dreta respecte a com bufa el vent. Això és totalment contraintuïtiu. Tu estàs mirant al mar i tu dius cap on es mou l'aigua, doncs cap on va el vent, no? Però en canvi no, s'està movent, en realitat s'està movent perpendicular a com va el vent. I així s'explica, per exemple, les zones d'aflorament que hi ha a Mauritània, que és on es pesca molt, doncs perquè el vent dels alisis bufa paral·lel a la costa, per tant, l'aigua s'allunya de la costa i arrossega aigua profunda, que és molt rica en nutrients, i allà es produeix una zona d'aflorament. És a dir, que això és contraintuïtiu. O també s'entén molt fàcilment que els homes primitius, quan miressin el cel, pensessin que és el sol el que gira al voltant de la Terra i no al revés, no? Perquè és contraintuïtiu. Tu estàs veient una cosa i, en canvi, és una cosa que és ben diferent del que estàs veient. I en aquest sentit passa una miqueta, i és on volia anar a parar, que la ment humana no és estadística. La ment humana es mou per casos concrets. Llavors, jo he sentit 10.000 vegades aquests dies, s'ha mort un noi de 23 anys que resulta que no tenia cap malaltia prèvia, això està afectant els joves, conec un veí que es va morir, que tenia 44... Però quan tu vas a l'estadística, els números, el 80% i escaig de les persones tenien més de 70 anys dels morts, no? Però ens costa fer aquest pas estadístic. Tu et quedes amb la persona que coneixies, a la persona que a mi em vinculava emocionalment, no amb el número. Per tant, aquí, en aquest cas, ens hem de moure molt per números. I això és el que jo em trobo cada dia quan he de comunicar una miqueta a la societat, no? Que és molt fàcil caure en el cas, la meva experiència particular, el meu pare, resulta que li va passar al meu tiet, que és molt gran, a l'altre que fuma, el que no fuma. No, mira-t'ho des de lluny. Ja sé que costa, però desenganxa't emocionalment i mira-t'ho des de lluny i mira què és el que està passant a nivell estadístic. Això costa molt. Això els hi costa a tothom. Vull dir, costa a mi, costa a tothom. Per tant, vosaltres, a l'hora de comunicar a models, us trobeu amb aquesta dificultat mental que tenim els humans, no? Que ens costa pensar així. Jo moltes vegades dic que m'agrada molt com pensen els que fan les assegurances, perquè ells ho diran molt clar. La zona de la casa més perillosa és la cuina, perquè és on hi ha els ganivets, i és el quarto de bany perquè el terra mullat rellisca i pots pagar-te un cop. No? I estadísticament es demostra que és on hi ha més accidents. Quan vas de viatge, quin és el moment més perillós? El taxi d'aquí a l'aeroport, perquè els avions estadísticament tenen molts menys accidents que els cotxes que et porten fins a l'aeroport. No? Si penséssim així, passarien coses diferents, però no podem pensar així. Nosaltres ens fa por un avió irracionalment, i en canvi no som conscients que la cuina amb els seus ganivets esmolats també són perillosos, no? Vull dir-te que, a veure, a l'hora de comunicar hi ha certes dificultats mentals que hem de superar, no? Sílvia Salvador, què hi dius tu tot això? Ara sí. Sí. Doncs jo, amb la línia de l'Abram, penso que els professors en general i els de matemàtiques en particular, el que hem de fer és, a partir d'allà, parlar i parlar amb rigor i ensenyar als nens què és cada cosa i de què estem parlant i comunicar i fer-los comunicar amb ells. Jo parlo amb nivell de mates, o sigui, quan ells tinguem de fer una cosa, doncs això és una funció logarítmica i allò és una escala logarítmica, o sigui, i si treballem, com diu l'Abram, amb el profe de ciències, jo estic de parella amb la biologia, doncs que quan parlem de biologia i parlem de matemàtiques, és a dir, que la cultura científica l'hem de promoure des de les aules. I la nostra responsabilitat és que aquests nens que ara estan a classe, el dia de demà que formaran part de la societat i seran persones adultes, si ens trobem en una situació similar a aquesta, doncs si aquella gent és capaç de rebre les notícies d'una manera una mica millor, vol dir que nosaltres haurem fet una mica millor també la nostra feina, o sigui, haurem set capaços de transmetre, d'ensenyar,
ensenyar és una vida, és que ells se puguin espavilar, és que ensenyar matemàtiques, jo ensenyo matemàtiques perquè ells siguin capaços de pensar per si sols, perquè ells siguin persones crítiques, perquè les matemàtiques els han d'ajudar a fer el seu dia a dia. Per tant, és molt important que nosaltres fem feina des de les aules per convertir-los en persones capaces d'entendre pues, les notícies i capaços de periodistes, capaços d'escriure una notícia i valorar què és una funció logarítmica i què és una escala logarítmica. O sigui, una mica penso que la meva professora de mate, com a mare que soc, és que quan arribin a formar part de la societat, doncs pues, ho entenguin una mica més bé com ho hem entès nosaltres. I per tant, jo poder proposo el que anar fent aquests dies, que he estat buscant coses i mirant coses i recollint coses. Jo poder el que faré l'any que ve o amb què em plantejo fer és de tots aquests reculls de premsa muntar una història en la que de cada recull, de cada article, extreure la informació matemàtica o les coses que em donin i llavors treballar-ho. Inclús he estat parlant amb companyes meves, jo veiem què, com ho faria o com ho veieu, i doncs, igual el que estàvem plantejant és de fer un e-twinning, no? D'agafar, fer el projecte i plantejar-ho i veure, posar-ho en comú amb altres nens d'altres països d'Europa, no? Vull dir que nosaltres Catalunya ho tenim d'aquesta manera, però com ho han vist els belgues o els alemans o els francesos, val? Aquesta informació, aquestes notes de premsa que han arribat, doncs fer-ne un buidatge, llegir-les, veure què diuen, què ens aporten i a més, si podem fer això, si podem posar-ho en un projecte de twinning i tenim gent que vulgui treballar amb nosaltres, doncs saber com ho han viscut des de diferents punts d'Europa. Vull dir, avui ho estàvem parlant amb altres companyes i hem dit, doncs, bueno, és una opció, no?, de... per nosaltres tot això, vull dir, la premsa, el Covid i les matemàtiques, no?, per aprendre. Sí, sí. Té la necessitat virtut, el que dèiem abans. Molt ara. Bé, molt bé. Carlos Jiménez, què passa en la societat? O sigui, com els hi podem transmetre els models i la modelització? Molt bé, doncs molt ràpid, perquè veig que anem supermalament de temps. Estic compartint una pantalla, no sé si la veieu. Sí, perfectament. Vale? Sí. Molt bé, doncs nosaltres a l'ESO tenim a tota la població. La població amb l'edat de... són petits, de 12 a 16, però és tota la població. Després de batxillerat ja és una part de la població, però a l'ESO les tenim a tots. Per tant, quan nosaltres comuniquem amb els nostres alumnes, estem comunicant a la societat, perquè a més aquests nanos després se'n van a casa i alguna estona parlaran amb els seus pares d'alguna cosa. Per tant, és molt important. Què ens trobem? Cada vegada la ciència no ha parlat clarament durant aquest episodi o durant aquests altres. És veritat que la ciència ha parlat a través de la política i que aquí es compliquen les coses, però en general hi ha hagut moments en els que potser no ha parlat amb claretat. I quan la ciència no parla amb claretat, quan el missatge no està clar, quan han canviat la manera de comptar, quan surten morts negatius, quan aquí comptem aquí, quan aquí comptem així, quan aquestes coses passen, el problema està que nosaltres només som una part, i una part no necessàriament principal, de la informació que reben els nostres alumnes. Els nostres alumnes estan exposats, doncs, com tots, fora de l'escola, a moltes informacions. I quan la ciència no parla clar, parlen altres persones clar. Vale? I per exemple, doncs aquest senyor, que és veritat que aquí ens ho veiem com un xiste i fem un xiste perquè el personatge és així anecdòtic, però va tenir 63 milions de vots i haurem de veure al novembre, no?, són les reeleccions, a veure què passa. Per tant, aquest és un referent per molta gent, però vale, és veritat, ens riem d'aquest senyor, però aquí tenim pues, aquest senyor, el Miguel Bosé, dient que el coronavirus està relacionat amb el 5G. Bueno, pues aquest senyor ho ha dit. No té edat per manifestar aquest tipus de coses. Potser ha debutat aviat, no sé què. Però tenim aquest senyor d'aquí, que és molt més perillós. Aquest senyor és un dels responsables de la Lliga Antivacunació. I aquest senyor, aquest text l'he tret de la web de la Lliga Antivacunació, l'he tret avui abans d'entrar aquí, i aquí diu coses com que l'ADN és necessari, i l'ARN, pel desenvolupament de la vida biològica dels minerals. Que a mi m'agradaria saber ben bé què és la vida biològica. Però aquest senyor que diu això és un dels impulsors de que aquell nen d'Olot morís de diftèria. Perquè la mare o els pares d'aquest nen d'Olot van confiar més en aquest senyor que en la ciència formal. I aquest senyor, que és capaç de dir que la vida biològica dels minerals, li va dir a aquella família: no vacunes el teu fill de diftèria, i el seu nen va morir de diftèria. I això és molt perillós, perquè
la societat està exposada a aquest tipus de persones. I aquí també en tenim, no estem exempts, no? I aleshores, doncs, aquí tenim un exemple d'un parell de personatges. Aquesta senyora, afortunadament, amb aquesta crisi ja no l'he sentit, ha estat calladeta, però quan la crisi del virus A, doncs les farmacèutiques i les teories conspiranoiques i tot això. Perquè sabeu què passa? Que una teoria fantàstica és molt més atractiva que una teoria científica. I aquest és un problema que tenim. ¿Vale? Aquest senyor, pues, lo mismo, està multat, prohibit, no sé què, no sé quantos, però va difonent sandeces. I aquest és el problema. La societat en general i els nostres alumnes també estan exposats a persones que no tenen cap criteri, que no, el que diuen és absolutament incorrecte des de qualsevol punt de vista, i reben aquesta informació molt més atractiva que la informació científica que estan rebent. I aquí és on hem de batallar, perquè això no sigui tan atractiu, perquè sigui més atractiu un coneixement científic. I això no és fàcil. Mm-hmm. Molt bé, molt interessant. De fet, també hi ha una de les preguntes que plantejava el fet de que potser falta cultura científica en general a les persones que prenen decisions, no? Polítics, moltes vegades, bueno, el cas que s'ha plantejat d'en Miguel Bosé l'altre dia en el programa, el Tot es mou, que no estic treballant, fèiem una miqueta de broma explícitament d'en Miguel Bosé, no? Perquè ha sortit, s'ha despenjat amb una sèrie d'afirmacions que com a música aquest senyor no el posaria entre dit, ha triomfat i és un molt bon cantant, però clar, com a científic és un desastre, un zero a l'esquerra, una cosa aberrant. Llavors, que s'atreveixi a dir això, doncs una vegada més confirma allò que la ignorància és atrevida. Llavors, ell no en té ni idea, i en té tan poca idea que no és conscient que no en té ni idea. Llavors, les deixa anar com que les vacunes... O sigui, el virus de la grip ja portava inoculat el virus del coronavirus, no? I que en realitat les vacunes són perilloses i totes aquestes barbaritats que sentim. Això el que falta és cultura científica. Els hi falta a molts polítics, els hi falta a molts periodistes també, perquè a l'hora de valorar les dades o de ponderar-les, te n'adones que no tenen les eines per fer-ho. Però clar, si tu mires el seu currículum acadèmic, ja fa molts anys que van deixar de fer matemàtiques. Les van deixar probablement al COU o potser tercer de BUP o segon de BUP, va ser les últimes matemàtiques que van veure. Vull dir que porten 10 anys sense tocar un número. Llavors és difícil que puguin interpretar els números, no? Que ara ens basem tot en números. Com s'arregla això? Com es recicla aquesta gent perquè estiguin al dia una miqueta de números? No, ja no estic parlant de que entenguin com es fa un model, però com a mínim que el puguin interpretar per poder-lo explicar. Com es fa això? Algú de vosaltres seria acut com podríem reciclar aquesta gent, com els científics... Els... Puc dir una cosa? O sigui, no és ben bé una resposta a la teva pregunta, però no me'n puc estar de dir-ho, que clar, amb el que estàs dient i amb el que ha comentat l'Abraham al començament i tenint en compte el que volen fer amb les matemàtiques, el currículum de batxillerat, doncs precisament potser és important que notin els polítics la necessitat d'aquestes matemàtiques i que treure una certa obligatorietat, bueno, ja m'heu entès, que siguin obligatòries, doncs potser no és el moment més adequat. Ara mateix. Sí, sí. Molt bé. Voleu afegir alguna altra cosa a l'Abraham, la Sílvia, Salvador o en Carlos sobre aquest tema de polítics i periodistes que estan molt lluny dels números i que, per tant, aquests haurien de ser els que... No diria que els que més haurien de dominar això, els que més són els científics, però vull dir que ells, com a mínim, haurien de tenir unes certes nocions per no fer les coses i dir les coses que diuen moltes vegades. Voleu afegir alguna cosa, Sílvia, Salvador, o tu mateixa, Sílvia Guadalajara? Algú de vosaltres vol afegir alguna cosa més? O Abraham, sobre el tema? Bueno, jo crec que hi ha una generació que no té solució, no podem esperar res. L'únic que podem esperar és que les generacions properes estiguin més preparades i això no passi més i vagi desapareixent. Però, evidentment, no podem pretendre que persones d'una certa edat i que es manifesten obertament, que deies tu al Bosé, que li has de dir tu al Bosé ara de que doncs ja està, el que has de procurar és que faci el menys mal possible. Val. No et canviaràs el pensament. Sí, sí, això és veritat. Sí, jo volia dir també que en aquest sentit, si els polítics escolten la comunitat matemàtica, el CIMAT, ja ho han comentat abans, els matemàtics s'han ofert, o sigui, s'ha posat la comunitat a la disposició de la mesura del possible orientar o donar opinions o en aquests polítics. Per tant, bueno, si escoltessin una mica, abans també la Clara Prats comentava que bueno, que no era fàcil, no? Dir-ho, o sigui, que ens escoltin. Per tant, és difícil que se n'adonin si els oferiments no s'escolten prou bé. I jo el que voldria és dir, la Sílvia demana que no ens treguin més mates del currículum
jo voldria demanar que el que haurien de fer és posar matemàtiques a carreres com periodisme, com ciències polítiques, o com persones que anessin a, o que fossin susceptibles de formar part de la societat i estar en llocs de responsabilitat, és bàsic saber matemàtiques. Per tant, un periodista hauria de saber matemàtiques, poder no tots els periodistes, però potser dins la facultat o el grau de periodisme hi hauria d'haver-hi la possibilitat de que hi haguessin periodistes que sapiguessin matemàtiques, perquè llavors quan hem de donar informacions i que intervé la ciència o les mates, doncs que no passessin coses d'aquestes. Bueno, tant de bo aquesta situació que malauradament hem de viure ara ens serveixi també per, una mica, per donar-li més importància a les matemàtiques i que la gent se n'adoni que no les podem deixar de banda, no? Que són importants sempre, ara, i ja ho eren abans. Bé, doncs moltes gràcies a tots els ponents per tota la vostra participació, per l'entusiasme i les coses que ens heu explicat.